Cuando te mueves por Castellón, no es el paisaje el que cambia. Eres tú, al llevarte la magia de sus rincones increíbles. Sus paisajes, las rutas que te relajan o que te llevan hasta tus límites. Y las cimas de leyenda que sorprenden al mundo del deporte. En este viaje, ya nunca serás el mismo, porque Castellón te cambia. Patronato Provincial de Turismo, Diputación de Castellón. Reale, companyia que ofereix tot tipus d'assegurances tant per a particulars com a empreses. Tenim la solució que millor s'adapta a les teves necessitats. Teu pressupost en 3 minuts. Descobreix el que pots estalviar en la teva assegurança. Un servei personalitzat, seleccionant la millor relació qualitat-preu. Agència Reale Vinaròs, Avinguda País Valencià, 16 Baixo. Segona sessió avui, vol dir que esta televisió va a gran salero. I avui tindrem un programa que és molt, molt, molt interessant i que a més lo veiem molt en el cine, en pel·lícules de cine que es donen casos dins de l'argument, com funciona la cosa i és més que preocupant, cada vegada més. I és el representant Javier Buch, representant de l'entitat Vinacari d'aquí Vinaròs, que és precisament se'n cuida d'això, d'aquesta espècie de pressió que es fan els xiquets entre ells, i més que pressió, a vegades hasta pegar-se i de tot. Conflictivitat, precisament, sí. És una... jo crec que aquestes entitats són les que tenen a nivell oficial, són les que tenen que mirar de manera especial perquè poden salvar moltes situacions que són terribles a les escoles. En realitat, potser tindria que explicar un poquet qui sou i com funcioneu. Bona tarda. Primer, moltíssimes gràcies per convidar-me, convidar-nos en representació de l'associació Vinacai, Vinaròs contra l'assetjament escolar. I res, doncs aprofitar aquests minuts per explicar dins del possible com funcionem i en què estem treballant. Vinacai és una associació sense ànim de lucre, formada ara mateix per 4 integrants. El nucli de Vinacai són 4 integrants, cadascú professional dins del seu àmbit. Nosaltres vam fundar l'associació, jo com a president, l'any 2018. Jo treballo en la Seguretat Pública, les meves companyes dins d'educació, psicologia, assessoria jurídica, i entre tots i juntament amb certs col·laboradors externs molt puntuals de cara a reforçar projectes, assistències i demés, doncs treballem el que va ser inicialment contra l'assetjament i ciberassetjament escolar, però ara ja ha passat a programes específics de sensibilització, de prevenció, d'assistència, i també incloem des de fa un any el tema de les addiccions. Addiccions a les drogues, addiccions a l'alcohol, addiccions al joc online, etc. Doncs feina teniu, eh? Moltíssima feina. Sí, perquè ho fem fora de les nostres feines, és el que comentem. I això de les addiccions, però a nivell d'escola. A nivell d'escola, a nivell familiar, fora de l'escola. Nosaltres, la nostra companya, Mayra, diguem qui forma Vinacai, Mayra, que és la nostra terapeuta psicològica, psicòloga, que ja té un gabinet específic d'assistència, i gràcies a ella hem pogut ara treballar en aquesta nova via. I la gent que ens ve, ja no solament el tema que ens pot vindre una família de l'escola, sinó una família normal, que potser no tinga cap problema dins de l'àmbit escolar, però sí que potser el xiquet o la xiqueta o la família en si està desestructurada per aquest tema de les addiccions. El tema del famós botellón, tot el tema del cannabis, etcètera, doncs cada vegada està fent més mella en la societat, en la joventut. I això aneu... O sigui, vosaltres aneu a escoles a donar formació o a fer... Sí, nosaltres... Bé, jo concretament, abans de fundar Vinacai, l'any 2018, ja vaig treballar també en una associació d'àmbit nacional, dins del tema de l'assetjament, etc. Nosaltres portem fins a dia d'avui, des del 2018, gairebé 150 tallers formatius en centres escolars, famílies i amb certs col·laboradors,
i ara, solament aquest any, vos puc comentar de que superarem els 100 tallers formatius signats i acordats. Mm. Vull dir, acabem l'any, l'any lectiu, al juny, possiblement amb més de 200-250 tallers formatius dins de l'àmbit de prevenció. Bueno, aquest any estem reforçant moltíssim tot el tema de l'educació digital. Sabeu que el tema del mòbil, sabeu com està tot el tema. No, la addicció, però forta, forta. El ciberbullying este... És que tot està interconnectat. I a més, ara que hem tingut el parón este de la pandèmia, m'imagino que això ha degut muntar bastant, no? És una molt bona apreciació. Claro, el que ha fet és una mica destapar les nostres vergonyes. Vull dir, és així. Vull dir, si abans, a lo millor, se podia mig parlar, o realment hi havia un problema d'una educació digital, el tema de que nosaltres com a pares, dins del nucli familiar, que nosaltres pensem que és on resideix la verdadera responsabilitat, perquè moltes vegades potser no tenim clar el rol, el col·legi, i no és per llevar de responsabilitat al col·le, però el col·legi, a fi de comptes, crec que estarem d'acord que polix certs àmbits, i a nivell curricular sí que potencia les habilitats, les aptituds dels xiquets, però és a la família, al nucli familiar on realment s'ha de treballar tot això. Doncs, clar, estem donant mòbils als crios, estan interactuant amb els mòbils, amb les pantalles, sabeu el tema de Netflix, HBO, totes les sèries, Juego del Calamar, que sabeu de què va el tema. És que no l'he vist, però... Bueno, és espectacular en la polèmica que hi ha actualment amb el tema aquest. Bueno, llavors... Inclús en jocs? Sí, clar. Jo és que no estic molt posada, perquè els meus ja són grans, però... els jocs estos que també que te dono punts i no sé què, sí, el famós Fortnite, que és molt famós, bueno, ha hagut casos molt rellevants de, ja no solament de ciberassetjament, jo vaig donar un taller fa poquet a Gamesys, no sé si sabeu que va haver un esdeveniment, doncs l'organització, juntament amb la regidoria, bueno, Maria Cano i Hugo Romero, doncs molt amablement van confiar en nosaltres, van donar un taller sobre el tema de l'educació digital i la prevenció del ciberassetjament dins del món gamer, del món dels videojocs. I parlàvem de dades, de jocs com el Fortnite, que en principi diries com és possible, la toxicitat que hi ha. I és perquè els xiquets i xiquetes no tenen una bona educació digital a l'hora de respectar-se, a l'hora de, entre altres coses. I en l'experiència vostra, perquè a mi me ve la memòria, bueno, del que vaig llegint aquí sobre això, vaig pensant. Fa molts anys era un altre tema, que era un tema de terrorisme, encara en l'època franquista. La premsa se va plantejar de si donar les notícies, aquest tipus de notícies, o no donar-les, perquè molts se plantejaven que potser no tindrien que donar... El tema de l'alarma, no? L'alarma social o... La publicitat, com feien a la televisió, que surten ara, veu la televisió i bombardegen, i un xiquet sense voler, que no és perniciós, tenia que portar més control. El control i les normes són necessàries. Jo sempre penso el mateix. I ara pareix que estem en un cercle, en un cicle, en el qual parlar de normes, parlar de... Todo vale, jo dic-li todo vale. Ostres, per això no és positiu. No, todo vale no val. No, però és que saps què passa? Que ara tot mos lleva llibertat. Si poses normes, és que la meva llibertat. Si poses no sé què, la meva llibertat. Si allò fa l'altre, la meva llibertat. Ara hem fet el todo vale, i al fer el todo vale hem hagut d'inventar a través de la Inquisició. Perquè, clar, el todo vale no vale. I el problema que tenim ara, crec que és... Jo, per això, ho lligo que en aquella època la premsa se plantejaven uns que si no anaven a aquest tipus de notícies podien fer mal a la societat. Però altres que si no les donaven, ells l'obligació era informar. I veig que ara, per exemple, se donen notícies i notícies i el mercat, vendre, que els xiquets... Vull dir que hi ha massa informació. Una persona gran fa ja té criteri, però... Però els xiquets crec que els bombardegen molt, i també que influïa els problemes que tinguin vosaltres. Bueno, estem en l'època, en l'edat de la informació, i vos donaré una dada que és rellevant. Jo quan faig algun taller formatiu, inclús a les famílies, als papas i mamàs, i alguns abuelets que també venen allí a informar-se, no, perquè el netet m'ha dit que... Els hi comento, dic, clar, per a nosaltres connectar-nos a l'Instagram, al Facebook, és algo com diversió, és com un complement. Però no podem oblidar que ells, en aquesta generació, han nascut amb el món digital. Per tant, no podem tractar-los com si fossin nosaltres. Què vull dir amb això? Per a ells,
mentre que nosaltres tenim una única identitat, en principi, que és la que estem tractant, no? Socialitzant-nos cara a cara, per a ells hi ha una altra identitat que està fusionada, que és la identitat digital. Per a ells pot ser igual o més important estar connectats, interactuant amb el món digital que amb el món personal. Per això tenim moltes vegades aquesta mancança de valors, d'habilitats socials, inclús comencen i finalitzen relacions sentimentals amb WhatsApp. Saps el que vull dir? Vull dir, és curiós. Però clar, els papàs i mamàs tenim que entendre que això és una realitat que tenim que acceptar. Igual que tenim que acceptar d'educar-nos nosaltres. Què vull dir amb això? No fa falta que siguem experts en saber què és TikTok, en saber què és un streamer i tal, però com a mínim que ens soni. Guanyar la confiança del xiquet, de la xiqueta, per a que ens pugui comentar quin és el seu món i si en algun moment hi ha algun tipus de problema, que comptin amb nosaltres. Els pares tenim, penso que tenim molta responsabilitat en aquest tema. Ficar-nos les piles, claro, i després guiar-nos. No podem entendre, no, a mi això ja m'agafa gran. No, penso que això pot ser un error. En aquests cursos que feu a les escoles, bueno, són cursos... Els tallers, no? Els tallers que feu a l'escola. Sí. Col·laborem bé els mestres? Sí, sí, sí. I els pares també? Sí, a veure, sempre desitjaries... En el col·le no tenim cap tipus de... A veure, hi ha col·les i col·les. Això és com tot, d'acord? Hi ha col·les que assumissin amb més normalitat, inclús que pugui haver algun cas de conflictivitat greu al col·le, a lo que uns altres se tindrien que ficar una miqueta més... Aprofitar que jo sempre dic el mateix, dic... si hi ha un cas, un conflicte, un cas d'assetjament, de ciberassetjament a un col·legi, aprofitem-lo per a millorar. Revisar protocols, poder treballar... Clar, perquè la solució per a mi no és l'expulsió del crio. No són buenos i malos. Què passa en aquell xiquet que està assetjant a l'altre? Quina necessitat té no atesa? Pot ser a casa, la violència és el seu dia a dia, i no ho sabem. No sé si m'explico el que vull dir. Sí, sí, sí. I ara mateix, amb la nova llei 8/21 que han tret, que està instaurada fa molt poc, la protecció del menor és integral. Vull dir, saben que hi ha d'haver una figura d'orientació als centres educatius, els col·les, a lo millor ara, possiblement ja tenen un protocol una miqueta més clar de com actuar. Jo preguntava per un motiu, més que per això. No anava tan a dins, hem de dir. Ho dic perquè a vegades hem dit conversacions davant meu, potser estan en amics amb una cervesa... Tots queixen del mateix, que les associacions de pares... Sí, se fan les associacions de pares, però a l'hora d'assistir a reunions o coses d'aquestes... Ahir n'hi van quatre, només. Tenim que donar la raó. I entonces, per això preguntava si col·laboraven realment... Jo crec que hi ha un problema de... Això és una cosa... És que la gent, el que passa és que ante un problema que t'afecte... Perquè això és una cosa seria, eh? Diràs que... No, o si no t'afecta, o sigui, si tu, el teu xiquet no va d'això, el meu xiquet no té cap problema, doncs jo no, ja no. Però és una cosa sèria, és una cosa sèria, no és broma. I l'assetjador, per exemple, o sigui, acceptar un pare que el teu xiquet està, si és una persona com... que és el que està assetjant a un altre crió, dius, no, un fill així no és un fill, això no ho pot fer. És molt difícil d'acceptar. Llavors, a veure com ho... Nosaltres, jo quan surto d'algun taller, perquè jo parlo de casos reals, lògicament, omitint dades per la protecció de dades i per seguretat, no? Vull dir, però quan parles de les conseqüències, quan parles amb una mare i comentes un cas, i quan parles potser d'un crio, d'una xiqueta amb 12, 13 anys que s'ha intentat llevar la vida, clar, però què hem de ficar? ¿Corramos un tupido velo? Que això sol passar, eh? Claro, és el que diem. La idea no és crear alarma, no, no, però són dades que estan ahí. Per què es fan les campanyes de prevenció de trànsit que van haver anys enrere? Que és que ens estem inventant les dades, les conseqüències. Escolta, igual que som adults per a veure les notícies i veure tot el que està passant en el món, per què no podem veure la realitat del nostre entorn? No sé si m'explico el que vull dir. Sempre en respecte, sense buscar l'alarmisme, però... Bueno, sí, està la part del que són els mitjans de comunicació, que són serios i donen les notícies com s'ha de donar. I hi ha qui vol vendre i munten, no tinc el que munten. En això de l'apagón, per exemple, és un exemple. De l'apagón hi ha la gent que pensa que... Jo penso que ara en aquest tema la gent jove s'ha posat una mica a les piles. Home, claro. Perquè antes, a veure, un
pot sofrir bullying i un altre és el que acosa i los altres... Abans no se sabia. Estan, o sigui, de paso. Com a mi no m'afecta. No, no, i no miro res i, no, i jo no me fico per si acas i veus passava, les coses. Això passa ara. Però també. Que la joventut, igual que en el canvi climàtic i tot això, que ha agarrat una responsabilitat i, perquè l'altre dia va ser el dia del bullying, no? Sí. No, el dia de bullying és el 2 de maig. Què va ser? El dia de l'assetjament. Que va sortir una associació també que ha fet uns xiquets, 8.2 o... Algo me sona a mi. Vaig veure a la tele això. No, no em sona això. I va sortir, després va sortir el xiquet este mallorquí, el Miquel, famós, de les pilotes. Naval? No, un xiquet mallorquí vale. que és del camp i tot això s'ha fet molt famós en televisió. Ah, sí, vaig veure l'esquetx. Sí, pues sí, bueno, sí. Pues va sortir i sortia d'això que ell dia, que per què quan un xiquet que ell, quan anava al col·le, com era gordet, diu, tota la vida ha sigut gordet, pues era el gordito. I sí, per què me tenen que enviar a mi del col·le i no envien al Cacosa. Bueno, que van fer que havien fet un vídeo i tot això sobre el bullying. Sobre el tema del bullying. Sí, però tot, o sigui, tot xicuelos i xicueles, o sigui, que era gent... Jo dic, bueno, ja pareix que desperten movent, una no? miqueta, sí, de, però... se'n donen una miqueta de compte de que costa, això costa, no costa. Està bé i que no val soles en, sí, però... en passar, sinó que tens que... Jo penso que hi ha que fer molt més. Jo crec que està molt bé els vídeos que poden fer o el tema de la sensibilització, però jo personalment crec que s'està tocant molt per damunt. I fico un exemple molt clar, i és un tema delicat. Sabeu que en pocs anys el tema de la violència de gènere ha canviat radicalment. Sí. És així, abans era un tabú i ara s'ha donat, i parlo jo com a professional de la seguretat pública, puc parlar en primera persona. Ha hagut realment un canvi de mentalitat, ha hagut un despertar de consciència col·lectiva. En el tema de la discapacitat ha passat el mateix, està passant el mateix. Amb el moviment LGTBI està passant el mateix. I és necessari per a una societat moderna, però, sincerament, pensem que en el tema de l'assetjament està passant el mateix? Jo crec que no. Jo crec que hi ha un camí encara molt gran per a recórrer. I les dades no enganyen. I les dades no les dono jo, les donen fundacions o universitats que tenen una explotació de dades brutal. Sí. I és la realitat. Vull dir, i ara unit tot amb les noves tecnologies, el que ara el millor és que abans tu i jo podíem tindre un problema al col·le i acabava a la 1 de la tarda o a les 5, ara no, claro. I se retroalimenta, és com diem, no? el 24-7, 365, 24 hores, 7 dies a la setmana, 365 dies. Les conseqüències s'agreugen exponencialment. I a més, dins de l'internet i de les redes socials i tot això, que... O sigui, com que està tot permitit, o sigui, que ho pots dir-ho tot, que no... No passa res. Que, no, o sigui, estàs com eres una persona... Com no te coneix ningú, bueno, o si te coneix, però com eres anònimo... Se va avançant. Pots dir el que te doni la gana. Se va avançant, però molt lentament. I anem més, jo penso que anem més una mica tapant forats. Vull dir, allò de dissimulant les coses, dir, no, que no parlem d'això, no parlem... No. Passa això, vale, actuem, però, ostres, realment no podem... Ja no podrem... Perquè hem arribat aquí, anem a buscar l'origen... Claro, i hi ha un gran problema, i jo crec que un gran problema residís, honestament ho dic, en el tema de la família, honestament. Ja que... Sí, perquè mos pensem que l'escola està per la costa. L'escola també, per suposo. Sí, però està per lo que està. Però jo crec que és el que coincideix amb tu, que és la família, i la família és amb que... L'escola està per ensenyar, però l'educació té que vindre de casa. Però és el que parla ell, després si potser se fan tallers, ja no solament en l'àmbit de l'assetjament, sinó jo tinc la grandíssima sort de parlar amb molts professores i professors i equips directius, i ho diuen, costa molt treure'ls, que vinguin, que hi ha... Penseu que hi ha col·legis que no tenen ni AMPA. O sigui, ni associació de pares, no? Si la tenen, el que diu Pepe. I estan d'aquella manera, clar. A veure, que hi ha molta gent que sí, però fa falta més sensibilització i més implicació. I després una cosa, un mestre amic va estar inclús de baixa per depressió. I està retirat ara. I m'ho explicava, diu, m'han tocat dos o tres a la classe
Diu que són terribles, de manera sí, sí, sí. De professor, vol dir? Diu, sí. Diu, i diu, i el problema és quin és? Que antes, clar, un animal, quan nosaltres érem xicuelos, tot bufetaves la vareta i si anaves a casa en este cuento, la relació era doble. Que potser no cal tant. Que, exacte, no, no, era un animal. Per mi era un animal, perquè però abans, cascat no. Però diu, és que ara han passat a l'altre extrem, sí. De que li tens que clamar un xiquet o algo, te ves un pare o sa mare a l'escola, ai, te planten cara, que a veure el seu xiquet, que és senyora, diu, i va estar de pressió. Jesús, li queda de cuenca. El tema de l'autoritat del docent, del professor, també és un problema a fer-s'ho mirar. Vull dir, classes... I sí, inclús, té que ser fort, Que potser ni a secundària ja te trobes classes amb un clima bastant vaig millorable. Vaig a dir una cosa... Bastant millorable. Com a exemple, a mi són manies, vull dir, a mi jo soc d'una altra època, però per mantenir el respecte hi ha regles que a vegades no se tenen que perdre. Per exemple, el parlar de vostè al mestre. Què fas? És que això se li dona més confiança, mentida. Tu dins d'escola i fora d'escola, quan és un xicuelo, un crio, parla-li de vostè al mestre. Perquè ja tens la figura de que és aquell home que t'ensenya, que vas allí. Has perdut tot això. Ha evolucionat. Pues parlem de tu. Ha evolucionat. Sí, sí, però jo crec que ho veig perillós, això. Jo sí que vos puc comentar de que els col·les, almenys, a veure, jo no ja seria portar un orientador, seria portar algun director de centre, no? Però jo parlo del que jo veig i en general estan molt ben preparats, molt ben preparats, molt més preparats que quan jo anava. Bueno, no té res a veure, i els professors són molt més qualificats, tenen molt més registres. Ara s'ha inclòs des de fa temps ja el tema de l'educació emocional, treballar l'assertivitat, l'autoconeixement, la frustració, però no arriben, perquè estan molt carregats a nivell curricular, molt estressats, el tema de la globalització, hi ha col·les, i ho sabeu, aquí ho tenim a Vinaròs, tenim un exemple molt clar, el Jaume I, la quantitat de països, o sigui, immigració que ve, i acoplar la cultura, la llengua, els costums, tot això és un valor, és un esforç afegit, no? No, i a més, el que diu ell, no? Te trobes en una classe entre o tres d'estos... Entrevessats, i el professor té que patir molt, però molt, molt. El problema és que aquesta gent, el que sol passar, ¿vale? Perquè al final és un ABC, moltes vegades jo em trobo quan venen famílies, que ja portem decenes de famílies, jo personalment és quan jo treballo el tema de l'assetjament i el ciberassetjament, i quan te venen és un sota cavallo rei, i m'explico molt ràpidament, vull dir, una persona que arriba, doncs puc ficar un exemple, ¿vale? És que tinc moltíssims, però una persona que arriba i que potser té una particularitat física, que ho hem parlat, o un problema físic que no li permetés estar al 100%, doncs el moment que dos, tres persones que en principi pensen que són, vale, ja sabem del que parlem, doncs ja la poden etiquetar. Ja l'etiqueten, ja li fiquen el mote, ja després ja és la falta de respecte. Si això no se talla en aquell moment, d'una manera constructiva, això anirà a més. Ja seran fotos, seran stickers, serà un vídeo, s'envalentonen. I la resta, penseu que el 75% dels rols neutres, que se diu, que són la resta de la classe, no actuen. Per això és el que ja sigui per por, o sigui que no me toque a mi, o per comoditat, o per lo que sigui. Però clar, al final aquella classe se va contaminant. I si al principi eren dos o tres, acaben sent a lo millor mitja classe. El crio se queda soles, i a lo millor era un xiquet o una xiqueta que no tenia cap problema per anar al col·le i acaba agafant pànic i els pares no veuen una altra solució que treure'l d'allí. És un efecte bucle, un efecte bola de neu que es diu, no? Però clar, moltes vegades els pares tampoc tenen la millor interlocució amb el centre educatiu, perquè, no sé, és que cada cas és molt particular. No, i això que dius ara, hi ha un problema i és que la vida d'ara és molt complicada pel tema del treball. Un home ve de treballar de fora de casa, arriba a les 7 de la tarda i tu imagina't a les 7 de la tarda que potser el que té ganes és d'anar a dormir per prendre el dia així, ho exagero un poquet, però els treballs, després que treballen home i dona, ara ja, ha canviat molt la vida. Els treballs ja li diuen molt estressants. Se fa diferent, i a vegades que inclús... Però això també és un paper de responsabilitat, o sigui, si tu no pots fer front a aquestes coses, serà molt dur dir-ho, però no tingues fills. A mi no, és que... Però és aquell xiquet i aquella xiqueta... Quan no tens, tens la responsabilitat, tu. Ja, però això t'he dit, però que això no és de dir, ai, mira, anem a tindre un xiquet.
No, o sigui, no, però, això és una responsabilitat en el moment en què no, ja dic, has tota la vida. Sentit, entonces, aquestes coses que estem parlant, de que tens molta feina... I les separacions conflictives? Sí, sí. Quantes separacions hi ha conflictives? Sí. Que encara s'utilitzen després dels anys els xiquets com a arma roja dita, sí, que sí, sí, total. És tremendo. I els crios no saben van com poden ser gran... Si no tenen la referència afectiva a casa, la referència primer afectiva, l'amor, és fonamental. Que els crios puguen créixer a l'amor. Ja sé que pot sonar una mica... Però és que és la realitat. Vull dir, si emocionalment ells no estan estables, on buscaran aquella estabilitat? Fora. I fora què trobaran? Pues depenent de la seva seguretat. Claro. De la seva la concepció d'ells mateixos o de la seva autoestima o de, no sé, i a lo millor ahí sí que corren el risc de caure en cercles socials una mica perillosos per a ells i tòxics. El perill està al carrer, això sempre, però si damunt no tens també a casa, com ho fem? Tu tens que sortir al carrer i tens que relacionar-te amb seguretat, tens que estar segur de tu mateix. I això tens que treure-ho de casa. No, i saps que a casa tens un apoyo i tens una defensa. Correcte. Hi ha xiquets que a casa... Jo dic jo que si el perill està al carrer... Si un pare fa la seva vida, un pare fa la seva... Perill, pues apaguem, si vinguis de casa o tens malament i te'n vas al carrer... I que educar no és sobreprotegir, que pot ser igualment perillós. També és perillós. Que sabem que hi ha moltes famílies que el meu fill o la meva filla no me la toques, no? Ens estan fent... Els espectadors deuen estranyar-se, però és que ens estan fent senyals com els índios ara, aquí. No ho sé. Pues la veritat és que és un tema delicat, delicat de veres. Quan teniu una pregunta, quan sorgeix algun problema d'estos, o encara no està el problema clar, però ja els mestres ja ho intuïixen, vos avisen enseguida, o quan es parlen els pares, o com... Aquesta espècie de comunicació, de línia de comunicació, com la teniu muntat. Jo vos comento, nosaltres som molt inquiets, molt inquiets, i abans d'esperar que vinguin nosaltres anem. Què vull dir amb això? Nosaltres ens basem en les col·laboracions. Nosaltres hem de donar crèdit de la nostra feina, del que fem, i hem de demostrar. Vine acá i té que demostrar. Nosaltres no demanem subvencions anuals. No és un exemple per a qui demana o no, a mi això em dona igual, ni ho jutjo. Però nosaltres treballem el nostre dia a dia. Què vull dir amb això? Què necessitem? El reforç i el suport institucional. Parlem dels ajuntaments, de serveis socials. Nosaltres tenim acords de col·laboració amb Mancomunitat del Maestrat, Mancomunitat del Castelló Nord, Serveis Socials de Vilarós, Serveis Socials de Benicarló. I a través d'ahir comencem a treballar en equip. A través de tallers formatius, quan hi ha casos que requereixen del nostre suport en algun punt tècnic concret, se fiquen en contacte amb nosaltres. Quan nosaltres volem treballar projectes socials, com un que tenim ara mateix, és un projecte, dos projectes pilots que penso que són rellevants, amb empreses privades que fiquen diners de manera totalment altruista, com ara és la instal·lació de 10 fibres, de 10 línies de fibra òptica durant tot un curs lectiu a 10 famílies que no tenen recursos. Interessant. Ostres, això de l'empresa que concretament, permíteu-me que us ho digui, que ho diga perquè estem molt agraïts, que es diu Netjar, a través de José, que tenen aquí la seu a Vinaròs, a Benicarló, doncs és un programa pilot que molt possiblement l'any que ve se pot duplicar. M'explico? O donacions per a projectes socials que tindrem a través d'una empresa d'energies renovables buscant la sostenibilitat, AIC Energy, que ho porta Cristina, que treballen amb més de 150 ajuntaments dins del món rural, ajudar a l'agricultor a que tot el tema, sabeu ara com està el tema de la llum, ajudar-los a que puguin tirar endavant, doncs aquestes empreses també col·laboren amb nosaltres per a fer aquests projectes. Estem superagraïts. Sí, perquè aquí havíeu dit que heu donat beques. 10 línies, correcte, són beques formatives, és un programa pilot que hem fet, de fet ja està, ja s'estan instal·lant, perquè clar, la idea que és, arribem a un acord amb l'empresa de telecomunicacions. Però clar, això té un engranatge i és coordinar, que és la meva tasca en concret, coordinar tots els serveis socials i els centres educatius a les quals s'agafen aquelles famílies. I són contractes privats mantenint tots els efectes legals del 100% de les garanties a coste zero. O sigui, a tot arribarà una factura a coste zero. D'aquí al juny. Lògicament això té que haver una supervisió. Qui fa la supervisió? El centre educatiu. Que no hi hagi absentisme escolar, perquè clar, el xiquet en principi o la xiqueta o la família ho té que aprofitar. No estem dient que treguin deus.
Però, clar, que no hi hagi, sobretot que no hi hagi sentir-se escolar i que hi hagi un mínim de... No és el todo gratis, m'explico? Que hi hagi una mica de serietat i una miqueta de control. I bueno, i ahí estem, i altres coses que volem portar endavant de cara al curs que ve. Del temps que vau començar, perquè vau vindre la primera vegada, quan vau començar aquí, fins ara se vos ha multiplicat la faena. Moltíssima. Però sou els mateixos. Sí, el nucli dur, diguem, ha canviat una mica, però continuem amb bons professionals, amb moltíssima vocació. No necessitaríeu més professionals. Sí, però d'ahí està el col·laborador extern. Tenim, per exemple, Gensana, claro, Voli Vinaròs, Sistema Esport, tenim entitats, unes sense ànim de lucre, unes altres privades, perquè clar, perquè quan portem, imagineu-vos, molt ràpidament, no sé quin temps tenim. No, tranquil. Vale. Imagineu-vos que ve una xiqueta, vale? Fiquem el cas, que ve una xiqueta que inclús s'ha autolesionat per tota la conflictivitat que ha viscut en un centre educatiu. Aquella xiqueta, com penseu que està emocionalment destruïda? Vale? Pues treballem des de la vessant assistencial psicològica, però també la incloem en un programa de rehabilitació d'efectes pràctics. Pues, per exemple, parlem de Susana Gensana, pues, tenim un acord, la xiqueta entra en un grup de dansa. Claro, és un grup nou, noves amigues, i elles... Sí. Ja no solament anar a un psicòleg, per a que ens entenguem ràpidament, ja és una pràctica diària, setmanal, o per exemple, jo també porto un club d'autodefensa, fem tallers inclús de violència de gènere, que ara en breu farem un taller a través dels meus instructors. Vull dir, pues, treballem tot de cara a que aquelles persones també, a efectes d'hàbits saludables, d'activitat física esportiva, de noves relacions, puguen sortir més ràpidament d'aquell batge. Ja, antes d'acabar, me ve a la memòria una cosa, i és de que, perquè és una cosa tema de sempre del carrer, la immigració. Sí. La gent, els crios que són de famílies immigrants, on hi ha més problemes o més conflictius d'origen familiar? Els que són del terreno, per dir-ho d'una manera molt senzilla, o ocasionats per gent, fills d'immigrants? Jo no tinc dades al respecte. No, no puc dir que... No, no tinc aquestes dades per a dir si són àrabs o són... No, immigrants és igual, que sí, ja està clar. No tinc aquestes dades i no sé, jo penso que al final el que importa és el que comentem, que quan parlem de convivència, quan parlem de benestar, quan parlem de tolerància als nuclis familiars i als centres educatius, no se tinga en compte ni el color de la pell, ni quants anys portes en aquest país, o si votes a la dreta o votes a l'esquerra. Quan se tinga en compte això, mal assumpte. Correcte. Però, per desgràcia, jo no sé què passa, que en vez d'anar cap avant, anem cap atràs, i lo de LGTBI, violència de gènere, bullying, tot això, cada vegada... Però antes ho he comentat... Cada vegada se te'n va més de les mans, que cada vegada la cosa és més gran i no... Sí, però antes ho he comentat, i també he comentat, que els temps canvien i hi ha... Els fills nostres, els meus, ja, mira que jo ja soc gran, però ja han nascut en unes altres situacions. Ai, no sé, però l'altre dia vam fer una enquesta a la tele i la majoria de xiquets i xiquetes que els van parlar de la violència de gènere, o sigui, jo em vaig quedar al·lucinat. O sigui, què vol dir? Que ho veiguen normal, uns xiquets que veiguen normal que les xiquetes no... Jo dic, perdona... Què vols dir, que hi ha més masclisme o...? Sí, és que me va sorprendre moltíssim. Clar, però això és un altre debat, però clar, penseu, per un costat, treballem en les campanyes de violència de gènere, però després què ens arriba? Tot el tema de les cançons, tot el tema del banalisme de la sexualitat, de l'home sobre la dona... L'educació és... Que hem aprovat unes lleis que ens han fet avançar i ara de sobte... Igual que en LGTBI, o sigui, és brutal. No sé si és que cada vegada, el que tu dius de les notícies, si és que cada vegada ens enterem de més coses i possiblement sigui per això. I que se li dona molta difusió. No, és un altre que s'ha arribat a tindre la gent massificat. M'explico. L'altre dia dic, va sortir un programa de les notícies, i parlaven del tema del Covid. I jo dic, si arribo a estar aquí, el primer que trobo mal ho arreo al cap d'aquest tio. Parlaven de rebanyo.
Sí, sí, rebaño. És la immunitat de rebaño. Rebaño serà vostè. No sé si m'explico el que vull dir. T'ho vas agafar com algo personal. No, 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 vaig agarrar de dient, això no és manera de parlar. No, no, pues se parla així. La immunitat de rebaño, claro, se diu. Perquè és una manera de dir-ho. Perquè som una muntona de gent que tenim més de problemes. I som un rebaño. No es parla d'una manera humana. Sí, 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 sí. En l'ensenyança s'ha perdut la formació humanística. Sí, sí, sí. Totalment, totalment. I això és molt ruïna, a la llarga. I entonces vaig sentir això, dic, ai, només me faltava sentir això, que em diguin, si sóc una cabra, pues... Ho dic en el sentit que com pot ser aquest home, que és un home en carrera, està aquí per explicar unes coses, parla de rebaño. I després va continuar dient el periodista que donava la notícia. I així me sentes 40.000 que fas, escolta tu. I això influís en els xiquets i influís... Després, en els temes d'estos, influís molt, que és el que capten. Però bueno, esteu portant una bona tasca, eh? Moltes gràcies. I complicar. I que, a més... Complicar i delicar. Perquè també deu entendre que aguantar moltíssimes. Sí, sí, sí. Bueno, però es mou la... És el que diem, el que penses. Sí, però... La vocació, les ganes de intentar... Però està bé que també, que tinguéssiu molta col·laboració i que n'hi hagués molta... La veritat és que... Me'n faria il·lusió que... Es va parlar el programa tingués... Molta... No, i més que res que se dona una referència de que hi ha aquí una sèrie de gent que està preocupant per... Si me doneu 10 segonets... Sí, sí, sí. Va, doncs tanca el programa. Ah, no, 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 tanca en els 10 segons. Bàsicament, doncs, a l'audiència, doncs, que els convidem a que puguin saber una miqueta més de nosaltres a través de la nostra web, pinacae.org, i a través dels nostres directes, que ens hem ficat les piles aquest any, a través de YouTube, el nostre canal de YouTube, que estem fent cada setmana tallers o entrevistes de totes les temàtiques. Vam portar fa poc a un pare de família de rehabilitació, un pare que tenia addicció greu a l'alcohol, parlant de totes les seves conseqüències a nivell familiar, personal i professional, i que estava en fase de rehabilitació a través de la nostra companya. Hem parlat amb una TikToker, una xiqueta de 14 anys, molt popular amb l'aplicació TikTok, però com compagina molt bé el tema de l'institut, el tema de la família, així com parlem també dels esdeveniments, tallers formatius, que ens donin una oportunitat també, si volen, i que a través dels nostres directes també ens ajuden una miqueta de cara a aquesta conscienciació social que és tan necessària. Vamos, i nosaltres també vos donem. Moltíssimes gràcies. Parlo en nom de tots i vos donem aquesta televisió per quan vulgueu. Molt agraït. No fa falta invitar-vos, vine quatre com vulgueu. Molt agraït en nom de Vinacae. Molt bé, doncs. Pues molt bé. Ha sigut un programa molt interessant. Sí. La gent s'ha de conscienciar, que no és un programa més això de dir, però anem a contar una historieta, no. Això és seriós, eh? I per tant, el que he dit antes, la càmera aquesta la teniu obert a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies i molt agraït. Reale, companyia que ofereix tot tipus d'assegurances tant per a particulars com a empreses. Tenim la solució que millor s'adapta a les teves necessitats. Teu pressupost en 3 minuts. Descobreix el que pots estalviar en la teva assegurança. Un servei personalitzat, seleccionant la millor relació qualitat-preu. Agència Reale Vinaròs, avinguda País Valencià, 16 Baixo. Cuando te mueves por Castellón, no es el paisaje el que cambia, eres tú, al llevarte la magia de sus rincones increíbles. Sus paisajes, las rutas que te relajan o que te llevan hasta tus límites. Y las cimas de leyenda que sorprenden al mundo del deporte. En este viaje, ya nunca serás el mismo, porque Castellón te cambia. Patronato Provincial de Turismo, Diputación de Castellón.